La papallona migradora dels cards la trobarem libant el nèctar de les flors dels cards, les truanes, les malves i altres. Les fotografies les he fet en unes truanes que hi ha al Parc del Colomer, a Sant Cugat, el dia 23 de juny de 2026. La migradora dels cards és la papallona migradora per excel·lència. Du a terme una migració de més de 10.000 quilòmetres en un viatge d'anada i tornada en diverses etapes. A Catalunya és força comú veure-la durant els mesos d'abril, maig i juny en la seva migració cap al nord i en els mesos de setembre i octubre en la migració cap al sud. A la primavera, les generacions criades a l'Àfrica travessen el mar Mediterrani i les serralades per recolonitzar l'Europa continental, arribant a Escandinàvia i el Regne Unit. A la tardor, la descendència europea viatja de tornada cap al sud, a l'Àfrica, completant vols d'un sol tram de més de 4.000 quilòmetres, travessant el Mediterrani i el desert del Sàhara per arribar al Sahel. El seguiment genòmic ha confirmat que aquestes papallones poden completar vols transoceànics de 4.200 quilòmetres des de l'Àfrica Occidental fins a l'Amèrica del Sud. A diferència de la papallona monarca, cap individu per ell sol completa tot el recorregut. La migració la completen generacions successives que es reprodueixen al llarg de la ruta. Les papallones utilitzen camins aeris i vents de cua que els permeten fer aquestes llargues i massives travessies. Els científics rastregen els moviments mitjançant isòtops estables, codificació del pol·len i seqüenciació multigenòmica.